especial, perquè avui és l'aniversari és el primer any dels atemptats de Barcelona i de Cambrils. Per tant, des del consistori volem tenir un record molt especial a les víctimes. Estem al costat de les seves famílies i dels seus amics, però també volem tenir un record molt especial en el major dels Mossos d'Esquadra, el major Trapero, el conseller Forn, que està empresonat, i els Mossos d'Esquadra, els del SEM, tots els voluntaris, tota la gent que va ajudar, que es va jugar la vida i que va acabar precisament amb el problema que vam tenir ara fa un any. Per tant, repeteixo un record molt especial al major Trapero i al conseller Forn. També donar les gràcies a la Guàrdia Urbana de Barcelona i també donar les gràcies a la Policia Municipal de Cabrils perquè fa un any aquí ens van estar protegint per si acaso. Van estar aquí, van estar tota la policia aquí uniformats i tot el dia donant voltes per aquí. Moltes gràcies a tots els cossos de seguretat i a tota la gent que va participar en erradicar tot aquest problema. En record a les víctimes i en solidaritat amb les famílies, farem un minut de silenci. Gràcies. Ara sí, ara ja fem la inauguració, que avui, aquest any, fa 31 anys que tenim la mostra gastronòmica de Cabrils. Una data on ens trobem tots, estem tots gaudint de la festa. Normalment diem que esteu gaudint del bon temps, avui fa una mica de fresqueta. De moment ens ha respectat, esperem que no plogui més, però demà ja està, ja no plou. És una tradició ja la mostra gastronòmica. És reconeguda a tota la comarca i jo m'atreviria a dir en molts llocs de Catalunya, perquè ve gent d'arreu de Catalunya. Perquè tenim aquí molts bons cuiners, perquè també venen restauradors de fora, que també saben fer molt bé els seus plats. És una cosa que penso jo que la mostra ha de perdurar. Passi el que passi, cada any hem de tenir la 32, la 33 i així sempre. Intentant millorar amb el que es pugui, perquè segur que hi ha coses per millorar, però puguem-la gaudir tots plegats. D'això es tracta, que ens trobem tota la gent de Cabrils aquí i la gent que ens ve a visitar també, evidentment, són tots benvinguts. Jo no vull acabar el meu trosset sense donar les gràcies, molt especialment, com faig cada any, però és que cada any s'ho mereixen i cada vegada més, a la nostra brigada municipal, que estan aquí dia rere dia, abans que comenci la mostra, que ara ho veieu tot perfecte, tot molt bonic, fa una estona no estava tan perfecte després dels aiguats, però gràcies a la nostra brigada està tot perfecte. I han estat molts dies abans, a ple sol, treballant perquè això estigui com està avui en dia. Anava a dir que tenim una brigada que no ens la mereixem, però sí que ens la mereixem. Sí que ens la mereixem, aquesta brigada.
També moltes gràcies també a la policia de Cabrils, perquè està tot l'any, però ara més que mai, ballant per la nostra seguretat, perquè no hi hagin problemes, no hi hagin aldarulls i poder solucionar tots els problemes. També ens mereixem la policia que tenim, també ens la mereixem. Gràcies per ser aquí a la vicepresidenta tercera del Consell Comarcal del Maresme. Tenia que venir alguns alcaldes i alguns regidors, però amb el temps han pensat que no faríem la inauguració, però a Cabrils som molt tossuts, per tant, fem inauguració. Ara passo per la paraula a la regidora de Turisme, Isabel Tamoleo. Isabel. Avui ens tornem a trobar a la 31a Mostra Gastronòmica de Comercials de Cabrils. La nostra mostra, que any rere any es converteix en un autèntic aparador gastronòmic, en el qual els professionals d'aquest sector, artesans i comercials, apropen les seves creacions i productes a un públic multitudinari que participa de manera molt activa. És una ocasió immillorable per gaudir amb la família i amics i també una eina molt important de dinamització econòmica i potenciador del turisme. Unir i compartir no és fàcil. S'han de donar molts factors per aconseguir l'èxit i aquest èxit és fruit del treball i de l'esforç i la il·lusió de tots. Per això ens hem de felicitar una vegada més i sentir-nos molt orgullosos de la nostra mostra. Vull agrair a totes les persones que han col·laborat, els restauradors, els comercials, entitats, policia i com no a la directora de la mostra i a tots els visitants. Especialment als visitants, perquè sense ells no podríem fer la mostra. Que disfruteu molt i que gaudiu molt de la mostra i bueno, moltes gràcies per tot. Bona tarda a tothom. Com sempre i com ha fet la Lina abans també anteriorment, agrair a totes les persones que fan possible any rere any que sigui possible aquest gran esdeveniment, a la policia, a la brigada, a Seipro, als empresaris, als comerciants, que omplen tots aquests estants. L'any passat vam fer 30 anys i gràcies a això podem dir que és tot un referent a la comarca, que atrau cada vegada a més i més visitants. S'ha de dir que res d'això seria possible sense la ben entesa entre l'Ajuntament i tots els restauradors que en formem part. Aquest esperit d'unió és el que ens ha fet possible que els restauradors d'avui, d'aquí de Cabrils, tinguem aquesta associació que té com a únic objectiu donar a conèixer Cabrils com a vila gastronòmica, ja que units tots tenim més força i de ben segur que ens sortirem guanyant. Aquest any, com ha dit la Nina anteriorment, m'agradaria condemnar els atemptats que van passar l'any passat a Barcelona i fer un crit ben fort contra el terrorisme i donar suport a totes les famílies de les víctimes. No m'agradaria marxar també sense reivindicar la violència de gènere que hem viscut aquest any i recordar a tots els nostres líders que estem en un estat de dret i que té molt i molt a millorar. Esperem que el temps ens acompanyi i que podem gaudir de la nostra cuina catalana i d'aquest màgic entorn benvingut i amb moltes ganes de superar-se any rere any. Bon profit a tothom. Thank you.